Aquí ens hi trobem en un punt d'entrada del parc, molt a prop d'una zona molt urbana i molt freqüentada, que és l'Hospital de Can Ruti, però que a la vegada és entrada a tota una zona per descobrir dins el Parc de la Serralada Marina. Tenim un itinerari que aquí comença i puja fins a la font del Torrent de l'Amigó i circularment pot baixar al mateix punt. Aquí podem veure les diferents vessants del parc, la vessant més de Solell, on es troben espècies més característiques del món mediterrani, i a l'altra banda trobem alzines, roures i un munt d'ocells que faran molt grata la visita. Llavors, què hem fet amb aquest projecte que avui d'alguna manera inaugurem? Doncs dignificar aquest espai, que ja de manera voluntària alguns veïns havien començat a fer unes faixetes posades amb quatre pedres per poder seure aquí al costat, per poder descansar de les visites de llarga estada, fins i tot personal, treballadors de l'hospital ho fan. Llavors el que hem fet és totes les zones que estaven colmatades de la sorra que queia dels talussos, consolidar aquests talussos, evitar que hi hagi aquesta erosió, restaurar les feixes de pedra i posar unes fustes, de manera que queden unes zones d'estades que, com ja ens han dit tots els que hem trobat per aquí aquests dies, estan molt agraïts de poder-la trobar en unes zones d'ombra, que també són molt necessàries en aquesta zona de Badalona, i, com us deia, on a la vegada donen inici i començament per fer un itinerari circular per acabar de fer la visita en aquesta zona.